Ens posem a disposició de tots ells, posant el nostre catàleg de serveis a la seva disposició, podent estudiar cada cas amb el que els podem ajudar, tant sigui de lloguer, tant sigui d'ajudes a menjar. I a part de tot això també tenim el nostre equip, que està dispost a ajudar-los també a iniciar totes les tramitacions perquè se puguin apuntar a la llista de Sibavi per poder demanar una vivenda.